Per què ens costa tant parlar de diners? I no parlem d'economia, que ja omple hores als mitjans de comunicació. Parlem dels nostres diners. És un tema tabú, com a mínim, a la nostra cultura. Els diners influeixen la manera com ens relacionem entre nosaltres. I les emocions influeixen la manera com gestionem els diners. Per tant, és un tema complex. Potser per això no en parlem obertament. A la comunitat no volem fer un programa sobre economia. Volem parlar de la relació que com a persones i com a societat tenim amb els diners. I d'alguna manera volem respondre a la pregunta: per què ens costa tant parlar dels diners? Com influeixen les emocions en la gestió dels diners? En voleu saber més? Doncs no us perdeu aquest programa. Els diners són la causa i la solució a molts problemes de la vida. El dinero tiene un valor necesario como el que le asigna una sociedad como esta en la que vivimos. Tanto tienes, tanto vales. Quin valor li donem a les coses? Quin valor tenen les coses, no? Quin valor tenen les obres d'art, la creativitat, no? No són més que una eina per tirar els meus projectes endavant, no? Em costa parlar de diners. Mi relació con el dinero es d'encuentros y desencuentros. És un tema que no m'agrada parlar, que no m'ha agradat mai parlar-ne. Els diners tenen un valor d'intercanvi que ens permet incidir en el sistema agroalimentari. I que dubto que m'agradi mai acabar de parlar-ne. Per COP57, els diners són una eina. Són una eina que engrana el món d'alguna manera i que fa possible que tot segueixi rodant, no? Han d'estar al servei de les persones i han d'estar al servei de la transformació social. Aquest bitllet que tinc a les mans pot ser una gran fortuna o simple xavalla. Depèn de qui el tingui i on visqui. Després de més de 5.000 anys de civilització, no podem viure sense diners. Els busquem, els perseguim, els necessitem. Però, en canvi, no en parlem. Són tabú. Per què? Què diuen els diners de nosaltres? Quina relació tenim amb els diners? Els diners van aparèixer quan l'intercanvi ja no servia. Quantes bledes he de donar per un porc? Difícil de calcular. Fa 2.500 anys, a l'actual Turquia, es va decidir que un sol producte servia per valorar-ho tot. Era l'or. Podia haver estat la sal, la pedra volcànica o qualsevol altra cosa, però va ser l'or. Els diners, doncs, són la representació del valor de l'or. Dit així, sembla simple, fins que va arribar l'intercanvi de diners. I aquí van aparèixer el deute, els préstecs i els interessos. I després el sistema es va anar sofisticat i van aparèixer les hipoteques, els mercats de valors, les accions, els futurs, bitcoins, etc. Avui dia, només el 8% de la moneda és física, la podem tocar. La resta són números amagatzemats en complexes sistemes informàtics i una reserva d'or que ho sustenta. Vaja, un pur acte de fe. Els diners són un sistema, un pacte social per aconseguir el que volem, ja siguin roba, transport, serveis, menjar... Però nosaltres, com a societat, hem establert tota una escala de valors en base als diners. Els diners determinen la nostra classe social, sens dubte, i, per tant, com ens veuen i com ens veiem a nosaltres mateixos. Fer ostentació dels diners o, en canvi, amagar la riquesa són mecanismes psicològics que fem servir per relacionar-nos amb els altres. Brad Klons és psicòleg financer i distingeix 4 tipus de personalitats segons la relació que tenim amb els diners. La previsora, l'estalviador nat, aquell que controla fins l'últim cèntim. Entre nosaltres, el o la que rep. L'estatus valora les persones segons els diners que tenen i no entra en joc el fet que ell o ella en tinguin més o menys. L'evasora està convençut que els diners són per gastar-los i no entén per què es dona tanta importància als diners. L'adoradora creu que tots els problemes es resolen amb els diners i la seva obsessió és aconseguir-ne més. Us identifiqueu amb algun d'aquests perfils? Hi ha una cosa que totes aquestes personalitats tenen en comú i és que ningú vol parlar de forma oberta dels seus diners, sigui perquè en tens molt o perquè estàs arruïnat. Potser és per por a ser jutjats, per discreció o perquè té un punt de mal gust. El valor que donem a aquest tros de paper ens defineix molt més del que creiem. Ens agraden molt les fotos que ens feu arribar al programa. Aquesta setmana us hem demanat fotos d'un euro per construir aquesta secció que veureu ara de Comunitat Diners. I les vostres fotos amb la càmera del mòbil ens han deixat això, una mirada diferent de les monedes. Moltíssimes gràcies a tots.
Yolanda. Hola. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies per convidar-me. Molt bé. Yolanda, sociòloga, activista, investigadora i bastant, diguem, crítica amb el model de societat actual. Des de la teva visió, des de la teva mirada, com ens explicaries què és l'economia, què són els diners? Et diuen que l'economia és la gestió dels recursos limitats per cobrir necessitats, no? Però en realitat l'economia s'ha convertit en un motor de fer diners per acumular diners. I és algo molt de la nostra societat, no? En el passat, lo important potser era aconseguir títols nobiliaris o era aconseguir sobreviure, no? I ara hi ha aquesta centralitat del diner que és el que s'identifica amb l'èxit social. Està bé voler guanyar diners? És a dir, fins a quin punt has de voler guanyar diners? Està bé estalviar. Estalviar per poder respondre a despeses imprevistes o una despesa gran que vulguis fer, per exemple, en habitatge o en el que sigui, no? Però acumular per acumular, acumular per tenir més, acumular per aconseguir aquest estatus, és el que transversa tot, és el que fa que hi hagi tantes desigualtats, no? Perquè els recursos són limitats. El problema és aquest, que vivim en un món on els recursos són limitats. I mentre creix els que acumulen, mentre creixen els milmilionaris, també creixen els que menys tenen. Dius que acabem treballant per pagar el deute que tenim. M'expliques això? És a dir, com la societat de consum, diguem, s'endeuta per comprar allò que vol? Això passa molt a nivell individual, a nivell de les famílies. Jo crec que la crisi de les hipoteques ho va mostrar molt cruament, no? Les empreses estan molt endeutades, especialment en aquest moment de crisi econòmica, i acaben funcionant, acaben produint i acaben venent els seus serveis o els seus productes per poder pagar aquest deute, no? I això està passant també amb els estats, amb les administracions públiques. Si trobéssim una manera d'acabar amb aquest deute, no? De fer tabula rasa, no? Com feien en l'antiguitat, que tenien els jubileus, que cada 7 anys acabaven amb tots els deutes i tornaven a començar, això segurament facilitaria molt les coses, no? Acabar amb el deute vol dir repensar el model actual. Exacte. De dalt a baix. Vol dir repensar-lo de dalt a baix. Vol dir que el deute no és bon i dolent de per si, és quan es converteix en aquesta centralitat que fa que les coses no acabin d'anar bé. Per això, perquè la gent és una esclava d'aquest deute, no? Parles de l'economia de vida. Què és exactament? L'economia per la vida és un concepte que intenta fugir d'aquesta economia pel diner, no? D'aquesta economia per acumular. És a dir, bueno, anem a fer que els processos productius, de distribució, de consum, el que posin al centre és això, és l'essencial, és la vida, és la reproducció de la vida. Una vida digna de ser viscuda, no qualsevol vida, no una vida que mengis, dormis i treballis i ja està, sinó una vida que sigui un buen vivir, com diuen a Amèrica Llatina, no? Moltíssimes gràcies, Yolanda. Ha sigut un plaer, hem après molt i a més ens has traslladat de forma molt clara i molt accessible per tothom. Moltes gràcies per convidar-me. El que voldries tenir, només vull veure. Què és car i què és barat? El valor de les coses va molt més enllà del que valen, del que costen. D'alguna manera et pots comprar una cosa que valgui molt poc i que et canviï la vida. I això és precisament el que hem preguntat a les cares més famoses del país. Els hem dit quin és l'objecte de menys de 50 euros que us ha canviat la vida. I aquí teniu la resposta. Doncs els 50 euros més ben gastats que puc explicar, Mira, una cosa que a mi m'encanta, que jo m'he comprat per menys de 50 euros, és aquest dibuixet, mira quina monada, de Flavita Banana. Un rulo d'aquests de massatge, saps? Aquells rolets que tenen com unes... Si no el coneixeu, és en Muscle Man. Mireu, acabo de trobar aquesta capseta. Val molt més a nivell sentimental que no pas econòmic. El primer ullal, imagino que em va caure, engarçat amb or, amb aquesta anelleta, que imagino que la meva mare va portar com un penjol al coll. Doncs mira, jo guardo amb molt d'amor una gorra, que és la gorra del Pere Tàpies. Això per mi és imprescindible. Flavita Banana. Unes punxes i... un objecte i un altre i al final, mira. És una gorra que no vendria per res del món. L'hauríem enganxat amb el rulo i rulo. I seria bàsicament això. Bueno, per menys de 50 euros, una paella. Que vist així, sembla bastant fric. I després jo m'acostumo a gastar els diners amb anar a jalar fora i amb ganivets. Un bon ganivet. No pot faltar mai. Els meus capritxos, diguéssim, són la roba, els accessoris, els bolsos... Els diners me'ls gasto en menjar. També de tant en tant intento col·laborar en alguna causa amb el que puc. M'agrada molt, és la meva passió. El col·lectiu Top Manta de Barcelona. José Luis, yo no leí Madame Bovary para esto. Mira, això és una meravella, per favor.
com és la relació amb els diners quan t'arrisques a guanyar-ho tot o a perdre-ho tot, la Leo Marguets és una professional del pòquer i una autèntica experta en el comportament humà. I ella, d'alguna manera, ha aplicat tot el que ha après del pòquer a la vida i als diners. I per això hem volgut parlar d'ella. Va. Benvinguda a casa, va. Leo, quina relació tens amb els diners, tu? Tinc una relació freqüent. Total, mira, molt bona resposta. Quina és la vegada que has guanyat més diners en una partida? Va ser la primera vegada que vaig anar a Las Vegas a jugar al campionat del món, que va ser, de fet, el punt que em va canviar la vida. Van jugar 6.800 persones i jo vaig quedar a la 27, però vaig ser l'última dona i els americans donen superbombo allò i... per molt que em sembli una tonteria, doncs em van donar una copa i tal, i no vull ser cínica, i gràcies a ser la Last Woman Standing em va canviar la vida, del tio que va quedar al 4 no se'n recorda ningú. Clar. I aquell dia, quan em van fer fora, que va ser molt trist, vaig guanyar 350.000 dòlars. Que no està mal. Per un dia... Bueno, 8 dies, portava 8 dies. No està mal. Bueno, entre 8 no, tampoc surt malament, eh? Si fem els números, tampoc surt malament. Amb què te'ls vas gastar? En una hipoteca. Què t'ha ensenyat el pòquer que no t'ha ensenyat l'economia o la carrera d'economia? Moltes coses, però potser de la que sóc més conscient i que m'ha costat molt perquè era lluitar com contra un instint innat i fins i tot també com ens eduquen, sí? És el tema de vèncer l'aversió al risc. O sigui, no hi ha zero risc. El zero risc no existeix. Aleshores, entendre que no pots guanyar res si no arrisques i que la clau està en saber calcular aquest risc. He aconseguit que també a la vida no m'importi tant el que passa, m'importa fins al moment on jo arribo a la presa de decisions, que a vegades és supercomplicat, no? Però un cop ho tinc clar, és un relax increïble. I després com gestiones les emocions quan la presa de decisió no ha sigut bona o no ha sigut l'esperada? Si la decisió era bona, m'és igual. O sigui, és a través d'entrenar el cervell a apreciar el risc... I a entendre-ho, o sigui, i a base de fer molt curro fora de les taules, perquè quan estàs allà amb l'alta càrrega emocional i tal, no és el moment per alliçonar el cervell in-game. O sigui, quan estàs jugant no és el moment per explicar-te les teories. Mm-hmm. Ho has de fer a fora per venir a taula ja ben apresa. És difícil el moment de la presa de decisió? Què passa per dins del teu cervell? Si m'agradaria veure si ens pots donar claus a l'hora de prendre decisions que tu fas aplicada a la partida de pòquer però que nosaltres puguem traslladar a la vida. Analitzar el pitjor escenari, quines probabilitats li dones, analitzar el millor escenari i escenaris neutres, assignar probabilitats. Has de fer molta introspecció. Sempre dic que ningú t'enganya millor que tu mateix, no? Per, a vegades per justificar una mala decisió i tal, perquè al final el cervell vol que estiguis a gust. I moltes vegades el que et fa prendre bones decisions és sortir d'aquesta zona còmoda i per això has de rascar molt. Què et fa bona a tu a l'hora de jugar al pòquer? Què tens que et fa guanyar? D'entrada, una bona gestió de banca. Sempre he estat prudent. O sigui, he pres riscos, però de manera prudent. I després, a la taula en si, crec que sóc molt conscient de la imatge que estic projectant en cada moment i m'adapto molt. Que això també és l'altre, no? Molta gent diu, què és més important, talent o esforç? Mira, i dius, em sona. Doncs saps què? Talent, esforç i sort. Que a la gent no li agrada parlar de la sort perquè es pensa que... Però, evidentment, i necessites un punt de sort, tothom, segurament tu també, per arribar on has arribat, o sigui, ets talentosa, t'has esforçat, perquè si no segur que ja no arribes, però hi haurà moltes noies també o nois talentosos i que s'esforcen i que potser no han tingut la sort. També és veritat que la sort la crees. Totalment, totalment d'acord, totalment d'acord. Leo, ha sigut un superplaer. M'ho ha passat superbé, superbé. Seguiràs jugant a pòquer tota la vida? El problema del pòquer és que o estàs 100%, o és molt fàcil quedar-te enrere. Aleshores, ja es veurà, no he fet molts plans. De moment em compensa i m'encanta i ho disfruto molt. Què seria l'opció B? Ensenyar a la gent a entendre el risc. Sí, formar la gent a viure a través del risc. Sí, i de saber-lo interpretar. I de no dependre de que algú et digui què vol dir. O sigui, tu ser autònom a l'hora de saber interpretar el risc. Jolín, que bé. Moltes gràcies. A tu, m'ho he passat molt bé. Jo també, de veritat. Molala, La comunitat és cocreació, és participació i també és debat. I a través del hashtag Comunitat Diners ens arriben reflexions, ens arriben punts de vista i pensaments. I amb tot el que ens ha arribat hem construït aquest vídeo col·laboratiu.
Quan traduïm la passió en diners, com acostem el valor i el preu? Posar preu al que nosaltres fem no sempre és fàcil, perquè se suposa que treballem amb quelcom que ens encanta, no? Sobretot quan treballes des de la emoció, claro, és una part molt íntima, per la qual cuesta poner un precio a esto. Una idea? Com es paga una idea? Fàcil. El just per tal que tu, que vens a la meva festa, ho vulguis pagar. I perquè a mi, que passo tota la jornada treballant en això, em serveixi per tal d'omplir la nevera i pagar el lloguer. Hi ha una feina darrere, hi ha una energia que deixes anar quan estàs en un directe, i això té un valor. Y yo no ardiendo, amo quemarlo, montaña de fuego, billete llorando, que no libren del dinero, los verdes y los morados, mira eso como un veneno, que la parte de mi lado, Dios no libre del dinero, queriendo, queriendo, queriéndolo, Dios no libre del dinero, vistiendo, vistiendo, vistiéndolo, Dios no libre del dinero, contando, contando, contándolo, Dios no libre del dinero, teniendo, teniendo, teniéndolo, Dios no libre del dinero, moviendo, moviendo, moviéndolo, Dios no libre. Genís, moltes gràcies per ser aquí. Hola, Diana. No em podria venir més de gust a entrevistar-te. Genís Roca, arqueòleg, empresari i expert en digitalització i innovació i segurament la persona que conec que té la visió més àmplia del que és la història. Des de la teva òptica, què són per tu els diners? A la meva generació, el treball era allò que et realitzava, allò que t'explicava socialment i la manera que tenies de guanyar diners. Ara, si has esperat a dir els calés per fer coses interessants, poder et quedaràs sense fer coses interessants. Per tant, ara els diners són més de subsistència, però no són el motor per fer les coses interessants que podries voler fer. Ara són instrument, abans eren objectiu. Per tant, ara no s'acumula? La majoria de gent normal no pot acumular-los ni que vulgui, perquè els nivells de precarització són extrems. Pensa una cosa, el concepte mileurista és un concepte de fa 20 anys, dels 2003-2004, i era per referir-se a gent que només guanyava 1.000 euros fa 20 anys. I ara molta gent no guanya 1.000 euros 20 anys després. Vull dir, estem a les antípodes a poder acumular. Ara supervivències. Per què ens costa tant parlar de diners? En general i sobretot aquí, diguem, a Catalunya, no? Que crec que és una cosa molt cultural, però la gent no parla obertament de què guanya i què deixa de guanyar. Per què? Perquè és un resum massa bèstia de qui ets i com et van les coses. És una manera de classificar-te socialment. Guanyes 1.000 o guanyes 5.000, per entendre per on et mous. Per tant, és per no donar massa informació de tu, d'alguna manera, no? I tant, jo crec que és això. Al final, els símbols que tu projectes, els selecciones. I hi ha gent que el símbol extern el força una mica. Es compra un rellotge que no el podia comprar, però així ens dona... En canvi, si declares quan guanyes, és molt evident. Ja no hi ha res d'amagar. Ja no hi ha discreció, diguem. Ja no hi ha intimitat, tampoc, en aquest sentit. Com seria el model ideal per tu? El model econòmic ideal? Com creus que hauria de ser o cap on hauria d'anar? Ostres, sospito que s'està fent un mix, que tampoc és raonable que tot el que jo vulgui depengui dels diners. I que hi ha algunes coses que les hauria de fer més per lògica col·laborativa i altres coses poder les podria fer per lògica de mercat. Poder puc comprar un cotxe, però poder no vull comprar un cotxe. Poder prefereixo compartir vehicle o tenir-lo només els caps de setmana o abandonar això, tot i que m'ho podria pagar. Doncs jo crec que va més aquest mix. Encara que tinguis cèntims, no és raonable que ho resolguis tot comprant. Tu que en saps molt del passat i del futur, el diner físic desapareixerà? Ja ho ha fet. Ja ho ha fet. Ja ho ha fet. En tot això del Covid no... És veritat. Hem perdut la vergonya a pagar coses d'un euro i mig amb electrònic, amb targeta o amb el mòbil, etc. Abans es feia pudor. Et semblava que pagar un euro i mig amb targeta era molt passat de voltes. I ara
s'ha normalitzat. Genís, un plaer sempre. Mil gràcies per il·lustrar-nos. Mai més ben dit. A tu, per ser-hi. Soc Àlex Puig, soc expert en identitat digital i avui he vingut a parlar-vos de blockchain i de Bitcoin. 1. El nou internet descentralitzat. L'internet que coneixem és molt útil i ens ajuda en el nostre dia a dia, sobretot a intercanviar informació, és a dir, fotos de gatets. Però si el que volem és enviar valor o propietat, no, no ens serveix. Jo no puc enviar diners, jo no puc replicar el món físic que jo vinc amb un bitllet de 5 euros i tal donc. Jo l'únic que puc fer és demanar-li a un tercer, si és tan amable, en aquest cas el banc, d'enviar-te aquests diners. El que estem treballant a dia d'avui, i molta gent, molta la comunitat està treballant a tot el món, és en crear un internet on aquest intercanvi de valor que simula el món físic sigui possible. I això justament és el blockchain. 2. Com funciona el blockchain? Al final, blockchain no deixa de ser com un llibre de comptes, un debe i una verda tota la vida. Amb aquest nou sistema, aquesta llibreta la tenim tots. La tens tu, la tinc jo, està als ordenadors de cada un de nosaltres. De tal manera que puc començar jo apuntant que tinc 100 euros. El que aconseguim és que quan jo faig un canvi a la meva llibreta i poso que ja en lloc de tenir 100 euros, ara en tinc 90, per què? Perquè t'he enviat 10 a tu, aquest canvi es veu reflexat a totes les llibretes del món. D'això se'n diu descentralització. 3. Entenent què és el Bitcoin. I com comença tot això? És senzill. Comença amb una persona, que es deia Satoshi Nakamoto, que podria ser jo, ningú sap qui és, que crea aquest llibre de comptabilitat, el posa en el seu ordenador i diu: aquí hi han posats 21 milions de bitcoins. En aquest moment el preu del bitcoin era zero perquè només era ell. Però en el moment que una altra persona i una altra i una organització i més gent es va sumant i van creant aquestes còpies del llibre de comptes, el preu del bitcoin va anar a pujar. De fet, ha arribat a quotes de 20.000 dòlars o a 15.000 o 16.000 dòlars que està ara mateix. Per cert, la primera compra que es va fer al món amb bitcoin va ser una pizza i va costar aproximadament 10.000 bitcoins. 4. La mala fama del bitcoin. Si ja heu sentit a parlar de bitcoin, probablement haurà sigut malament. Té molt mala fama en quant a blanqueig de capitals o fins i tot tràfic de drogues. La realitat és molt diferent. Per què? Perquè tota transacció que jo faci amb bitcoin queda reflexada en aquell llibre comptable, que a més és compartit per tothom. Qui té accés? No només tu, només jo, sinó també el govern. També les policies de l'Estat o els bancs centrals, tothom té accés. Si realment encara estàs pensant en fer tràfic d'armes, el que et recomano és un maletín de dinero con billetes sin marcar no consecutivos, que és el que funciona tota la vida. 5. La fi de la privacitat. Algú pot pensar que amb un sistema així s'acaba la privacitat. I és totalment al contrari. De fet, el que estem fent és guardar proves de coses que estan passant al blockchain, però mai les coses que estan passant. És a dir, nosaltres no posem informació pública al blockchain. De fet, tota la comunitat blockchain s'està esforçant a nivell mundial per protegir les dades de tots els usuaris, perquè aquestes no siguin utilitzades amb motius mercantils. 6. El futur de la moneda. Us heu d'imaginar Bitcoin realment no tant com una moneda, sinó com les accions que hi ha sobre aquesta plataforma de la moneda. Vosaltres aniríeu i compraríeu el pa, per exemple, amb unes accions de Facebook o de Google? No, perquè són productes financers diferents. En el futur, les dues poden conviure. Xina ja ha desenvolupat la seva moneda digital basada en blockchain. I fins i tot la Comissió Europea ja està en les fases finals definint com seria aquesta moneda aquí, a Europa. Hola. Ei, Quim, sóc en Jair. Hosti, Jair, què tal? Bé, bé, escolta, em penso que tens un llibre meu. Sempre millor deure llibres que deure diners, eh? Home, això per descomptat, o sigui, diners sí que no, eh? Ja saps com és aquest país, tu. No, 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 clar. Bueno, i després costa molt reclamar-los, eh? Saps? És allò que és com incòmode, no? País de fenicis. País de fenicis. Què vol dir? Que a tothom li agraden molt els diners, però sí, ningú vol parlar del tema. Sí, sí. I país civilitzat, perquè com bé deia el nostre amic Josep Pla, l'avarícia és un símptoma de civilització. El ric català? Sí. No ho pot saber ningú, que és ric, aquell. Ho ha d'amagar com pugui, eh? O sigui, si tu vas a un restaurant i el pitjor vestit és el més ric, normalment. Mira, aquell que té els colzes foradats, saps? Que sí, senyor. Camisa, aquest sí, té un adequat. Això també això se sap, eh? Vull dir, es pensa que no, però ho sabem, eh? I molta gent que acaba treballant gratis per la vergonya de demanar que li paguin.
I això t'hi has trobat, i jo també, en aquest món nostre de la comunicació et demanen una cosa i no goses preguntar si hi ha pressupost o no, i acabes fent-ho gratis. Efectivament, però mira, això saps com es cura? Amb la misèria, amb la misèria es cura. I tant. Quan veus que ja no tens diners per pagar lloguer, llavors et treure. Llavors deixes de ser català de cop, eh? No. És com la intimitat màxima, no? Com si el nostre valor fos el que cobrem, no? Llavors, tu amagues molt si cobres poc perquè et podries ser un miserable si cobres molt perquè tinguis per massa ric, no? I llavors, exacte. Aquest secretisme exacte. Amb els diners potser ens l'hauríem de treure de sobre, no? Tant, mira, tant de bo això mori amb nosaltres, amb els nostres fills, sí, parlin obertament de calés, perquè em penso que és l'únic que volen, ser multimilionaris, els nostres fills, i espero que els vegin millor que nosaltres. I un bon penjoll amb un lingot d'or. Ara, home. Ara, el símbol del dòlar. Bé, doncs, Jair, quedem quan vulguis, et torno el llibre i per sort nostre sí. no ens devem diners. Vull dir que ja... No. Pagarem a mitges, no? Això sí, no? Quedem així. D'acord, Jair. Vinga, adéu, Quim. Una abraçada. Adéu. Jo els diners els gasto en viure. És que no sé en què em gasto els diners. Jo últimament en el que he gastat més diners ha estat en pagar-me un màster. En un gimnàs i entrenaments personals. Money! Gasto buscando esa conciencia, ese gastar en aquello que realmente está alineado. A mí me agrada volar en parapente y me agrada viajar. Viajar, comprar libros, pagar por ver fútbol en la tele y papel higiénico. Últimamente he encontrado uno de 4 capas y cierto toque de leche de almendra. Es podría decir que los diners a mí me han donado la libertad, tan personal como creativa. Els diners són molt més que economia. D'alguna manera determinen la manera com ens relacionem entre nosaltres i les emocions defineixen com gestionem aquests diners, com a persones i com a societat. Tot va molt més enllà de l'economia. Ho hem vist amb la Yolanda, la Leo i en Genís. Abans de començar el programa teníem clar que als catalans no ens agrada parlar obertament dels diners, però tot i així ens hem atrevit a demanar-vos en què us els gastàveu. Gràcies per totes les vostres aportacions. Amb tot això hem construït una comunitat diners molt potent. Solo quiero el money. ¿Dónde está el cash? You find me. Espera el cobrar, you feel me. Yo quiero la mano, pinky. Yo solo quiero el money. ¿Dónde está el cash? You find me. Espera el cobrar, you feel me. Yo quiero la mano, pinky. Cause I'm flexing on my trend. I'm winning and you know that. Yo solo sé fluir. Por eso se ve que te fui a all these bitches. I need them just cause I'm more trendy. More like us, no spending. All these bitches. I need them just cause I'm more trendy. More like us, no spending. Yo quiero el money. ¿Dónde está el cash? You find me. Espera el cobrar. Yo quiero la mano, pinky, yo solo quiero el money. ¿Dónde está el cash? You find me. Espera cobrar, do you feel me? Yo quiero la mano, pinky. Solo quiero el money. ¿Dónde está el cash? You find me. Espera cobrar, do you feel me? Yo quiero la mano, pinky.